nit, la Generalitat destinarà més de 13 milions d'euros per a la construcció de dos instituts a Terrassa. Són els de les Aymarigues i el de Can Roca, llargament reivindicats a la ciutat pel creixement immobiliari i demogràfic que s'ha produït en els districtes 4 i 5. Tant Can Roca com les Aymarigues es troben actualment en emplaçaments provisionals. Ampliem de seguida aquesta informació abans altres titulars al sumari. El 16 de setembre de 2016, Catalunya podria posar en marxa uns horaris més europeus. Ho ha dit el promotor de la reforma horària Ara és l'hora a la patronal CECOT. Terrassa en Comú obrirà divendres una consulta a la ciutat sobre el seu acord amb Esquerra. El pacte els ha de permetre presentar en la Constitució del nou Ajuntament un projecte alternatiu al PSC. Aquest dilluns s'ha presentat la cinquena anyada del vi Martialis al celler Can Morral. Com a novetat d'aquest any, ha sortit al mercat la primera anyada del Martialis vermell. La penya San Pedro acarona la primera catalana. El conjunt de José Luis Duque va derrotar diumenge el Premià a domicili per 1-2 en el partit d'anada de l'eliminatòria d'ascens. Claudio al final de la primera part i Lolo amb un gran cop de cap en el segon temps posen els de Boneira amb avantatge. Dissabte a les 7 de la tarda, partit de tornada al municipal de Boneira. Sergio Escariolo va passar dissabte per Viladecavalls en el primer clínic organitzat pel Club Bàsquet Viladecavalls. El seleccionador espanyol va encapçalar un cartell de luxe d'entrenadors de primer nivell. Després de llargues reivindicacions, sembla que finalment tira endavant la construcció dels instituts de Can Roca i les Aymarigues a Terrassa. La Generalitat destinarà uns 13 milions d'euros per a la construcció d'aquests dos centres. Encara, però, es desconeix quan començaran les obres. La Generalitat de Catalunya destinarà 13,1 milions d'euros per la construcció de dos instituts a Terrassa. Són el de les Aymarigues i el de Can Roca, llargament reivindicats a la ciutat pel creixement immobiliari i demogràfic que s'ha produït en aquestes dues zones. Aquesta és la quantitat que queda consignada als centres d'ensenyament terrassencs en l'acord de govern aprovat el passat 10 de març, que també concreta que se'n farà càrrec GISA, l'empresa pública d'infraestructures de la Generalitat. En concret, segons ha informat el Departament d'Ensenyament, 6,9 milions seran per l'Institut de Can Roca i 6,2 per les Aymarigues. El següent pas a fer per l'administració catalana serà l'adjudicació de la redacció del projecte i la posterior aprovació. Per tant, encara és incerta la data d'inici de les obres i, com a conseqüència, es desconeix la posada en marxa dels dos nous instituts. Tant Can Roca com les Aymarigues es troben actualment en emplaçaments provisionals. El primer, el Pla del Bonaire, està ubicat actualment en mòduls prefabricats. El segon, a la Maurina, a l'antiga escola Germans Amat. Un total de 666 alumnes de Terrassa han començat avui les proves d'accés a la universitat, també coneguda com la selectivitat. Els exàmens s'allargaran fins dijous. En total, a Catalunya són més de 32.000 estudiants els que estan convocats a aquestes proves. Havia arribat l'hora de la veritat. Puntuals, a les 9 del matí, els 32.000 alumnes que des d'avui fins divendres faran les proves d'accés a la universitat han creuat la porta de l'aula per fer l'examen de llengua i literatura castellanes. Textos de Muhammad Yunus i una obra del poeta Pedro Salinas i la pregunta de què és una catàfora per a una prova que la majoria ha coincidit a valorar igual. Jo ho he vist fàcil, he contestat directe, ho tenia tot bé al cap i... La veritat és que m'esperava molt més difícil l'examen. La part comuna era molt fàcil i, no sé, suposo que trauré bona nota. Jo crec que la més fàcil era la A, la majoria de companys han escollit la A. M'he trobat bastant còmode, l'he acabat ràpid... De fet, molts dels alumnes que s'han examinat al campus nord de la UPC no han necessitat l'hora i mitja i cap a les 10 ja eren fora comentant la prova. Tots estaven més tranquils que a primera hora. Ara estic més tranquil·la, però abans, fatal. Jo vaig llegir per internet que un cop fas el primer examen, els nervis ja se't treuen i jo, sí, ara mateix estic més tranquil·la perquè he vist el model d'examen, com ho fan i... La tensió amb què afronten la selectivitat és diferent segons la mitjana que necessiten per poder cursar la carrera que han triat. Jo un 5, vull fer geologia, per tant, aprovar la CL i ja està. Jo sí que estic més nerviosa perquè em demanen un 9, vull fer educació social. A un 9,8. Bueno, l'any passat era 9,8.
Dret, a la Pompeu. Un 5,26, però per mi mateixa vull treure més bona nota. Després de recuperar forces i comentar amb els companys i professors, ha tocat tornar a l'aula per fer la prova de català. Els alumnes han pogut escollir entre un text de l'escriptor mataroní Miquel Barceló i un de Maria Àngels Anglada. La SACOT aposta per portar els horaris europeus a les empreses. Dinar, sopar i anar a dormir dues hores abans, impulsar una nova cultura organitzativa més eficient i més flexible i tornar al fus horari que ens correspon. És la proposta de la iniciativa per la reforma horària Ara és l'hora, a la qual s'assuma la patronal vallesana. El 16 de setembre de 2016, Catalunya podria posar en marxa uns nous horaris més europeus. Ho ha dit Fabián Mohedano, promotor de la iniciativa per a la reforma horària Ara és l'hora, a la seu de la patronal terrassenca SACOT, dins dels actes de la Setmana dels Horaris. Pensem que el setembre del 2016, el 16 de setembre, que és quan tornem al col·le, l'any que ve, doncs ja comenci el col·le, la universitat, etc., doncs ja sigui el moment zero. Es tractaria, diu Mohedano, de sincronitzar els rellotges i copiar el que fa la resta del món. Dinar, sopar i anar a dormir dues hores abans. Impulsar una nova cultura organitzativa més eficient i més flexible i tornar al fus horari que ens correspon. Tothom hi està d'acord, el món de l'empresa, de l'educació, l'administració, la cultura i l'oci i fins i tot el comerç, els més reticents, perquè racionalitzar els horaris ajudaria a harmonitzar la vida personal, familiar i laboral i a la vegada augmentaria la productivitat i el benefici de les empreses. Però portar el canvi a la pràctica necessita un compromís global i lideratge polític, diuen. És una bona oportunitat perquè la Generalitat de Catalunya, i si hi ha uns partits i una voluntat de construir un nou país, doncs aquesta és una oportunitat fantàstica, que és fer uns nous horaris. La SACOT dona suport a la iniciativa i algunes empreses a títol individual ja han adaptat els seus horaris a la nova metodologia. Però el nostre gran repte com a SACOT és que com que hi creiem i com que volem que funcioni, el que hem de traslladar és en els nostres gremis i associacions i per extensió a les nostres empreses, el que hem de fer un esforç accelerat de negociació col·lectiva per portar això a la realitat de les empreses. La gent s'hi sent còmoda i s'hi sent compromesa. O sigui, al principi, el valor de rendiment en productivitat, això és difícil, no sabria com valorar-ho, però sí que diria que totes aquestes mesures el que fan és que la productivitat sigui sostenible. Els experts que formen el grup promotor de la iniciativa, entre els quals figura el sociòleg terrassenc Salvador Cardús, han elaborat durant el 2014 un informe que s'ha elaborat al Parlament de Catalunya i que es debatrà al ple de juliol. Dins el programa Terrassa Barris en Marxa, l'Ajuntament està fent obres de millora de voreres a Roc Blanc i Poble Nou, zona esportiva. A Roc Blanc es corregiran els problemes provocats per les arrels dels arbres i a Poble Nou es condicionarà adequadament la zona al voltant del talús paral·lel als carrers de Serón i de Castro del Río. L'Ajuntament fa obres de millora de les voreres dels barris de Roc Blanc i Poble Nou, zona esportiva, des de dilluns. A Roc Blanc es treballa per corregir els problemes provocats per les arrels dels arbres als carrers de Ferrer i Guàrdia, Pablo Iglesias, Valentí Almirall i Carrasco i Formiguera. Per evitar que el problema es repeteixi, alguns dels escocells s'hauran de readaptar i s'incorporaran malles antiarrels. L'actuació es completarà amb la substitució del panot a diferents punts de les voreres dels quatre carrers afectats. Els treballs al barri de Poble Nou, zona esportiva, solucionaran els problemes que es produeixen quan plou al voltant del talús paral·lel als carrers de Serón i de Castro del Río. L'objectiu és condicionar adequadament els camins que recorren el talús a diferents nivells i el connecten amb el carrer de Terque. Aquests camins, que sumen 300 metres de longitud, es pavimentaran amb un formigó antilliscant i es dotaran de canals que afavoriran el drenatge. El termini previst per completar les dues actuacions és de 2 mesos, sense afectacions de trànsit. Els treballs, que s'han adjudicat per un import de 45.535 euros, formen part del programa Terrassa Barris en Marxa. Terrassa en Comú vol consultar a la ciutadania el seu acord pel canvi amb Esquerra Republicana. Més de 150 persones han participat aquest dilluns al Centre Cívic President Macià en la primera assemblea oberta després de les eleccions municipals del 24 de maig.
Terrassa en Comú obrirà aquest divendres a la ciutat una consulta sobre el seu acord amb Esquerra Republicana que els ha de permetre presentar en la Constitució del nou Ajuntament un projecte alternatiu al Partit dels Socialistes. Després de la decisió del plenari de la coalició aquest dimarts, Terrassa en Comú porta a la pràctica una de les seves propostes, un canvi en la participació política a la ciutat. I aquí ens sembla molt interessant el format i la voluntat de consulta, que ja ho vam dir des del principi, perquè en definitiva aquí estem interpel·lant no és només, diguéssim, el que podríem considerar militància de Terrassa en Comú, com és la gent que forma el plenari, sinó que estem interpel·lant és a la ciutat. El que demanem és si la gent valida i entén que aquest acord conjunt entre Esquerra Republicana i Terrassa en Comú és un acord, diguéssim, sòlid, solvent, per ser alternativa a la proposta que porti a terme el Partit Socialista el dia 13. L'acord contempla tres prioritats: elaborar un pla d'emergència social, establir un nou desenvolupament basat en l'economia i l'ocupació i un nou model democràtic a l'Ajuntament. Terrassa en Comú espera aconseguir els tres suports de Convergència i Unió i el de la representant de la CUP per fer efectiu el relleu a l'alcaldia. Més de 150 persones han participat aquest dilluns al Centre Cívic President Macià en la primera assemblea oberta després de les eleccions. En la reunió s'ha exposat el projecte pel canvi i s'han sentit les primeres crítiques dirigides a la política informativa d'algunes formacions. En aquest sentit, Procés Constituent ha anunciat que abandona Terrassa en Comú després d'aconseguir el seu objectiu d'impulsar a les eleccions un grup de confluència de partits d'esquerres. D'altra banda, en l'assemblea hi ha participat la regidora Marta Muntanyola, que substitueix la número 5 de la llista, Rosa García, que abandona per motius laborals. La sala dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals del carrer del Teatre ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una xerrada relacionada amb els resultats de les eleccions municipals que es van celebrar el passat 24 de maig. La conferència ha portat com a títol Eleccions Municipals 2015, què ha passat i què pot passar. Ha anat a càrrec del professor de Política Catalana a la Universitat Autònoma de Barcelona, Oriol Bartomeus i Vallès. Juntament amb l'historiador i polític català Isidre Moles, Bartomeus ha publicat treballs sobre l'estructura de la competència política a Catalunya i Espanya. Col·labora amb l'Institut de Ciències Polítiques i Socials i amb la Fundació Rafael Campalans. També participa en diferents mitjans de comunicació. Avui als esports, Joan Gutiérrez ens parla d'hoquei herba, hoquei patins, natació adaptada, bàsquet i futbol. Comença amb la victòria de la Penya Sant Pedro contra el Premià, una passa més en la promoció d'ascens. Bona nit. El futbol agrenc està més a prop de comptar de nou en representació a la Primera Catalana. I és que la Penya Sant Pedro agafa avantatge en l'eliminatòria d'ascens davant del Premià. Els de José Luis Duque es van imposar per 1-2 en el partit d'anada. Dissabte a les 7 de la tarda, desenllaç a Bonaire. La Penya Sant Pedro té més a prop l'ascens a la Primera Catalana. Aquest diumenge, el conjunt de José Luis Duque ha derrotat a domicili el Premià per 1-2 en el partit d'anada de la promoció. Un resultat excel·lent de cara a afrontar la tornada, dissabte a les 7 de la tarda. L'equip agarenc s'enfrontava a un club històric i immers en el festeig del seu centenari, però en cap moment ha donat sensacions d'inferioritat. Carlos Esteban, recuperat ja de la lesió, ha estat el primer en avisar. El seu xut l'ha refusat el porter Vila i Joni no l'ha pogut aprofitar. Els del Maresme han respost amb un cop de cap de Fede, que ha sortit fora per poc, i un xut d'Àngel, que ha aturat bé Carlos Morales. Joni ha tingut a les seves botes una immillorable ocasió d'avançar la penya en un mal refús de la defensa local, però la pilota ha sortit molt a prop del pal. Quan semblava que s'arribaria al descans amb l'empat a zero, ha arribat el gol visitant. Un ràpid contraatac de Claudio ha acabat amb un llançament de Joni, que ha aturat en primera instància Vila, però Claudio des del terra ha empès la pilota al fons de la porteria. El segon temps ha començat amb dues ocasions, una per cada equip, però a la segona oportunitat la penya no ha perdonat. En una falta llançada magistralment per Corbi en el minut 63, Lolo ha rematat de forma impecable a la xarxa. L'eliminatòria es posava de cara per als de Duque, però 5 minuts més tard el Premià hi entrava de nou amb l'1-2. Eric sorprèn el porter agarenc amb un xut llunyà. Carlos Morales, però, s'acabaria convertint en l'heroi del partit amb aturades de gran mèrit com en una falta de Borja. Aquí la única cosa positiva que nos hemos llevado ahora mismo es el resultado.
pero el partido de vuelta son 90 minutos, el Premia tiene equipo suficiente como para poder darnos la vuelta a eso, entonces tenemos que afrontar el partido como lo hemos hecho, intentar ganarlo, ¿vale? Y a partir de ahí pues veremos a ver qué es lo que pasa. La segona part sí que com a entrenador doncs estic bastant descontent que ens fiquin un gol a pilota aturada perquè entenc que és una falta de concentració, però també sabíem que és un molt bon equip, tenen gent que tira molt bé i bon joc aeri. Bé, és un equip que ens agrada, sabem que és una mica un equip que per la manera de jugar ens costa més, però penso que la eliminatòria està molt igualada, que el més just hauria sigut un empat i que encara podem fer mal allà. El camp de Bonaire decidirà qui puja a primera. Si fos la penya, seria el seu segon ascens consecutiu. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha derrotat aquest dilluns a Alemanya per 1-0 en el darrer amistós de preparació abans del debut a la semifinal de la World League de València. Glòria Comerma ha estat l'autora del gol. La jugada de la Gara i sis terrassenques més són l'accent agarenc en l'equip espanyol que demà afrontarà el primer partit d'aquesta competició, d'aquesta World League. Serà contra Gran Bretanya a les 7 de la tarda, partit que tancarà la primera volta. Xina, Canadà i Argentina són la resta de rivals amb qui el combinat d'Adrian Locke s'haurà d'enfrontar a la fase de grups amb l'objectiu d'aconseguir la classificació pels Jocs Olímpics del 2016. Per la seva banda, la selecció espanyola masculina afrontarà aquesta matinada l'últim partit del seu grup contra Argentina. Recordem que l'equip de Fred Soyer ja està classificat pels quarts de final d'aquesta World League que es disputa a Buenos Aires. I en hoquei patins, l'Esfèric s'ha acomiadat aquesta temporada amb derrota de l'hoquei Lliga. Les agarenques van perdre per 1-4 amb el Voltregà. Les osonenques, tot i la victòria, no han pogut revalidar el títol de Lliga. L'Esfèric tanca una nova temporada a l'hoquei Lliga femenina amb una derrota per 1-4 contra el vigent campió, el Voltregà. La jornada de dissabte era intranscendent per a les agarenques, però no per al conjunt osonenc, que s'hi jugava la Lliga Terrassa. Havia de guanyar i esperar que el Palau de Plegamans no ho fes a casa contra l'Alcorcón, una carambola que finalment no s'ha produït. Ana Romero, als 6 minuts, ha posat per davant les visitants i de nou la mateixa jugadora repetiria abans el descans en una primera meitat en què l'Esfèric ha sortit poc tensionat a la pista. Als 2 minuts de la represa, Natasha Lee, de penal, ha acabat encarrilant la victòria per al Voltregà. Panxa Puertas, en una bona jugada trenada al contraatac, ha retallat distàncies per al conjunt agarenc, però Natasha Lee no donava opció a la remuntada amb l'1-4 definitiu. Hem vingut a intentar lluitar per la Lliga perquè avui encara els hi quedava alguna opció i nosaltres no ens jugàvem res, no hem tingut l'atenció suficient per un partit tan important com aquest i bueno, ens falten algunes coses que, bueno, si seguim aquí l'any que ve mirarem de corregir i si no, doncs que les corregeixi un altre, però és important que per lluitar pel títol s'han de corregir algunes coses que són necessàries per competir amb equips com aquest. L'Esfèric acaba la temporada en setena posició. Sarai Gascón continua amb la seva preparació pel Mundial de Natació Adaptada de Glasgow del proper mes de juliol. La nedadora del Club Natació Terrassa va sumar 4 medalles al Campionat d'Espanya disputat aquest passat cap de setmana a Mataró. L'agarenca, que competeix en categoria S9, va proclamar-se campiona als 50 i 100 metres lliures i va sumar 2 medalles de plata als 50 i 100 metres papallona. L'altre representant de natació en aquest campionat, Pau González, va aconseguir pujar per primer cop al podi en la màxima cita estatal. Va ser bronze als 50 metres braça SB6. Gascón es mostra molt ambiciosa de cara a afrontar la gran cita d'aquesta temporada. Bueno, doncs l'objectiu del Mundial és obtindre els millors resultats tant en millorar els temps com en les medalles, no? Doncs jo vaig a buscar, està clar, l'or en 50 metres lliures, en 100 metres papallona i després doncs, pues estar lluitant per les medalles. Sí, la veritat és que em noto molt bé nedant, que ara és l'important per aquest moment de la temporada, ja que els temps ja és el que vindrà posteriorment i la veritat és que estic contenta amb com estic nedant, amb els temps que estic fent ara i crec que per al Mundial és una bona presa de temps. Sergio Scariolo ha fet tota una lliçó magistral sobre la defensa durant la seva participació dissabte en el primer clínic organitzat pel Club Bàsquet Viladecavalls. El seleccionador espanyol ha encapçalat un cartell de luxe on també hi eren Sílvia Font, Alfred Julba i Toni Caparrós.
físicamente. Sergio Escariol ha estat l'estrella convidada en el primer clínic del Club Bàsquet Vila de Cavall celebrat dissabte. El seleccionador espanyol s'ha encarregat de donar una classe magistral sobre la transició defensiva, davant l'atenta mirada dels jugadors del primer equip i del sub-25 del Club Vallèsà i també d'una nodrida representació d'entrenadors de la comarca. Durant més d'una hora, el tècnic italià ha assenyalat els aspectes més importants a tenir en compte a l'hora d'exercir una bona defensa davant del rival. De fet, aquest ha estat sempre un dels senyals d'identitat de la selecció espanyola, a qui vol tornar a portar el més amunt possible en l'europeu d'aquest estiu. El clínic ha comptat amb un cartell de luxe, ja que Escariolo ha participat en aquesta jornada amb d'altres tècnics de prestigi com Toni Caparrós, Sílvia Font, entrenadora del segle XXI, i Alfred Julbe, des de fa uns mesos responsable de tècnica individual del planter del bàsquet Manresa. Si em dius a un club més petit com li pot evitar, doncs bàsicament és que les persones que vinguin a veure això, a motivar-se a estudiar el joc amb això, doncs bé, prenguin notes i els hi serveixi doncs, per créixer com a entrenadors, perquè el bàsquet és totalment extrapolable, el que val, perquè un noi de 19 anys a lo millor tregui el cap a la CB l'any que ve a Manresa, també val perquè un noi de 15 doncs, millori el seu talent. L'objectiu del Club Bàsquet Vila de Cavalls i de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquet, organitzadors d'aquest clínic, és que aquest tingui continuïtat per mantenir així la tasca formativa del Club Vallèsà. Quedem amb un apunt, Laura, referent a un altre campionat del món. Abans parlàvem de Glasgow, estàvem parlant de natació adaptada, parlàvem també de la World League d'Ubierba. Doncs avui comença el campionat del món de futbol femení a Canadà, on la selecció espanyola debuta contra Costa Rica a les 10 de la nit. I recordem que tenim dues terrassenques a la selecció, com són Vicky Losada i Marta Corredera. És la primera vegada que participa la selecció espanyola femenina en un mundial. Anem a veure com li va aquest debut. Sí, i a veure quina repercussió té als mitjans, perquè sembla el futbol femení, no? Sí, ja saps que aquí sempre, en parlaràs. Sempre en parlarem. Molt bé, ja Joan, et molt felicito bé. Amb això. Vinga, Laura. Fins demà. Fins demà, adéu. Ja podem tastar la cinquena anyada del vi Martialis. El Martialis és un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu de la vinya d'Anxès del celler de Camp Morral. La collita d'enguany, però, no ha estat profitosa per culpa de la meteorologia. La cinquena anyada del vi Martialis ja és una realitat. Aquest dilluns s'ha presentat al celler Camp Morral. Es tracta d'un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu, de ceps de 60 anys de la vinya d'en Xesc del celler de Camp Morral. Com a novetat d'aquest any també s'ha presentat la primera anyada del Martialis vermell, un vi provinent d'una vinya de ceps de 80 anys, de les varietats Sumoll i Xarelo. El projecte es va iniciar al celler juntament amb Artur Martínez i Rafa Blanco, amb l'objectiu de recuperar el vi al Vallès, que era pràcticament inexistent. I hem anat aprenent, perquè, a veure, de vins n'hem fet tota la vida, però de vins d'excel·lència, com estem fent ara, doncs n'hem après, per què? Perquè hem adaptat noves tècniques, on l'enòleg també ens ha ajudat molt, i com dic sempre, amb la nova tecnologia, el tema del raïm i el vi, i hem sortit guanyant. Doncs amb les noves tècniques hem sortit guanyant en quant a qualitat. I tot plegat dins d'un any molt complicat meteorològicament parlant. El temps no ha acompanyat i com a conseqüència s'ha hagut de llançar pràcticament la meitat de la collita. Quan perds quilos significa alguna cosa, ningú vol perdre quilos. El meu pare quan veu perdre quilos veu dòlars o veu euros que cauen. Això és evident, que dignifiques l'excel·lència del treball i la qualitat. Però també perquè estem dins el món ecològic. Quan estàs treballant en ecològic, en biodinàmic, ja has de digerir també tu com a pagès que hi haurà pèrdues. Per què? Perquè és impossible portar ecològica i biodinàmicament una vinya 100% en salut. Sempre hi ha una afectació del fong, perquè el fong no el pots matar. Sempre hi ha una afectació d'un àcar, d'un insecte. Sempre hi ha afectacions i tu les has de gestionar. Aquest dilluns també s'han presentat dues propostes més, les dels vins joves del celler de Camp Morral del Molí, el Quico i la Quica, i la nova imatge dels clàssics Penedès Morral. La sala d'exposicions de la Casa Soler i Palet del carrer de la Font Vella acull fins al 29 de juny una exposició de fotografia i vídeo de Manel Ologaray Fernández. La mostra porta com a títol Per fer i està centrada en els processos actuals de creació i divulgació de l'obra del dissenyador gràfic i fotògraf Manel Ologaray a través d'un diari de fotografia quotidiana. Per fer és un timeline visual en construcció constant. Construeix un recorregut inacabat a través d'obres íntimes i aparentment banals o inconexes, convertint la mateixa mostra en un procés viu. L'exposició d'Ologaray està emmarcada en el cicle Art Terrassa 2015.
I aquest passat diumenge es va estrenar al teatre principal el musical L'illa del tresor, basada en la novel·la d'aventures escrita per Stevenson, adaptada al català per Teresa Marçal. Narra les aventures de Jim en la seva expedició per a la recerca d'un tresor en un vaixell governat per pirates, entre els quals destaca John Silver. La producció del musical L'illa del tresor ha estat promoguda per l'Associació Amics de la Música de Terrassa amb la direcció musical de Teresa Marçal. Ha comptat amb la participació dels alumnes del SEM, Conservatori Professional, el Tub d'Assaig i la direcció artística de la terrassenca Sílvia Bertés. L'estrena s'ha dut a terme dins del concert que han organitzat el SEM, Escola de Música Conservatori, i l'Associació Amics de la Música de Terrassa, on s'ha pogut gaudir d'altres actuacions d'alumnes del SEM, incloent grups de pàrvuls, iniciacions, orquestres i cors, joves, entre d'altres. Marxem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Fins demà, que vagi bé.